Estos versos que acaba de cantar son del mestre Santiago Bru i Vidal i van ser escrits dic que van ser escrits en un moment en què potser no era massa fàcil transformar els sentiments en paraules. Mira, comença la travessia, formes part de l'engranatge. La primavera ens convida a ser companys de viatge. Riu, tan lleugera és l'alegria si la portes d'equipatge, que amb tanta carcallada se't fan més grans les ales. No anem a aplaudir perquè això no ens contarem. Un moment d'esta oficina que no fa soroll. És que hem d'escoltar-les. Casa està guai.
gallina primer de tot, ¿vale? Ya me la sé. Filomena es diu la mireu que no teniu maleta perquè portes a casa